La consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, ha visitat aquesta tarda l'Institut Santa Eulàlia. Ruiz ha destacat que la formació professional serà clau en els propers anys, sobretot en les branques científiques, tecnològiques o industrials. Bona nit. Pere Torres, director general de l'Autoritat del Transport Metropolità de l'àrea de Barcelona, avança que la T-Mobilitat no entrarà en vigor fins al 2018, dos anys després del que estava previst per la complexitat del sistema. S'implementarà alhora a tot el territori i, quan funcioni, acabarà amb el greuge comparatiu de Terrassa respecte a altres poblacions veïnes per estar situada en la tercera corona. Per primera vegada a la història, el Club Natació Terrassa organitzarà la Copa de la Reina de Waterpolo. Serà del 10 al 12 de febrer de l'any que ve. Per l'àrea olímpica passaran els primers classificats de la primera volta de la Lliga Nacional Divisió d'Honor Femenina. La formació professional serà clau en els propers anys perquè la indústria demanarà mà d'obra qualificada. Ho ha dit la consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, durant la seva visita a l'Institut Santa Eulàlia. La consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, ha fet un tour aquest dijous per diversos centres educatius de la comarca. A primera hora de la tarda, ha recalat a Terrassa, a l'Institut Santa Eulàlia, on ha fet una visita als tallers de formació professional. En total, aquest institut n'ofereix 6 de grau mitjà i 7 de grau superior. La consellera considera que en aquesta legislatura la formació professional és clau com una via de sortida laboral per als joves i com a creació d'oferta per a les empreses. Avui en dia tenim cicles formatius que encara no has acabat i ja tens feina. I en un país on l'atur juvenil és el que és, hi ha oportunitats formatives i oportunitats laborals que no podem deixar perdre. Evidentment són en sectors, i aquí és un tema que hem de treballar, que són poc coneguts, no? Com pot ser el sector industrial o el sector tecnològic o el sector científic. I per tant aquí hem de fer un esforç tots per intentar donar una resposta i sobretot una possibilitat d'una bona feina de qualitat. Un altre dels temes claus d'aquesta propera legislatura serà la LOMCE, que ha perdut consens amb la nova composició del Congrés. Ruiz demana no només que es paralitzi la seva calendarització, sinó que es derogui per complet. No és només paralitzar el calendari d'aplicació, sinó canviar-la de la baix, tant pel que suposa a nivell ideològic, que era carregar-se l'escola catalana i deixar sense cap mena de competència les comunitats, com a model pedagògic. La consellera ha estat acompanyada per la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i per la directora dels Serveis Territorials, Carme Vigués. Vigués ha ratificat l'inici proper de les obres dels instituts Can Roca i Eimerigues, licitades el passat setembre. L'exdirector de l'escola Roser Capdevila, al barri de Torressana, ha estat condemnat a un any de presó per malversació de cabals públics. Va destinar diners del centre per a ús personal. De fet, encara ha de retornar més de 8.000 euros dels props de 21.000 que va desfalcar. També ha estat condemnat a una inhabilitació de 2 anys. La denúncia la va fer a inicis de 2014 a l'AMPA de l'escola. Els Serveis Territorials d'Ensenyament van obrir un expedient disciplinari i van posar el cas en mans de la Fiscalia. L'AMPA ja havia observat irregularitats des del 2009. Les més evidents són les que van de setembre de 2013 a febrer de 2014, quan el director s'hauria traspassat 10.000 euros al compte personal. Abans de fer-se el judici, l'exdirector va admetre les irregularitats i es va arribar a un acord que li ha servit com a atenuant. L'acusat està de baixa des del març de 2014. Pere Torres, director general de l'Autoritat del Transport Metropolità a l'àrea de Barcelona, avança que la T-Mobilitat no entrarà en vigor fins al 2018. Això sí, s'implementarà alhora a tot el territori i acabarà amb el greuge comparatiu de Terrassa respecte a altres poblacions veïnes per estar situada en la tercera corona. Thank you.
Més tard del que s'havia anunciat, respon a una complexitat no prevista del sistema i no pas a un ajornament. Ho ha dit a Terrassa Pere Torres, director general de l'Autoritat del Transport Metropolità de l'Àrea de Barcelona, a la cloenda de l'Assemblea General de l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà. Torres ha explicat que la T-Mobilitat implica un canvi tecnològic tan important i de tal dimensió que no té precedents. Per aquest motiu, tècnics, operadores i administracions treballaran intensament durant els propers mesos per garantir que funcioni des del primer dia amb totes les garanties. Per cert, que el nou sistema s'implantarà alhora a tot el territori. Som aquells que estem fent un trajecte sense mapa. De fet, estem dibuixant el mapa a mesura que fem el trajecte, perquè el terreny per davant nostre és desconegut. Això ha fet que, a mesura que anem penetrant en els detalls complexíssims d'elaboració d'aquest model, vagin apareixent doncs, necessitats de temps d'operació del projecte que són més llargues que les previstes inicialment. La 18a Assemblea General de l'AMTU s'ha celebrat aquest dimecres a Terrassa. La reunió ha servit per aprovar una nova imatge corporativa, donar compte dels nous associats, així com tancar la liquidació dels comptes de 2015 i aprovar el pressupost de l'any que ve. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, lamenta que la Direcció General de Trànsit hagi canviat el límit de velocitat a la B40 unilateralment i d'esquenes a l'Ajuntament de Terrassa. Recordem que la DGT ha elevat la velocitat màxima de 80 a 120 km/h entre Viladecavalls i Terrassa. Armengol considera que abans de prendre una decisió d'aquestes característiques i aplicar-la amb tanta celeritat, era necessari consensuar mesures alternatives que tinguin en compte les polítiques municipals, que prioritzen la qualitat de l'aire i la reducció de la contaminació. D'aquesta manera, la velocitat màxima, diu, es regula en funció dels nivells de contaminació existents. El Consorci de Residus analitza en públic el contingut de les bosses de la fracció resta per demostrar que no es recicla bé. Aquesta acció es farà en 7 municipis de la comarca dins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. A Terrassa, la demostració serà dissabte al migdia a la plaça Vella. Aquestes dues tècniques ambientals han agafat a l'atzar 3 bosses de la brossa d'un contenidor de la fracció rebuig. Les han obert i han anat dipositant cada cosa en una bossa de la fracció on s'hauria d'haver llançat. El resultat és molt significatiu. En pes, només l'1% del contingut estava bé al contenidor de rebuig. A un 40% li correspon la fracció orgànica, el 24% vidre, el 19% envasos i el 12% paper. Això sí, en volum, els envasos i el paper s'ho enduen gairebé tot. Aquesta mateixa acció es repetirà amb altres bosses agafades a l'atzar els propers dies en 7 municipis de la comarca fins la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Serà a Santa Coloma, Sabadell, Terrassa, Matadepera, Sant Manat, Cerdanyola i Palau-Solità. A Terrassa arribarà dissabte a les 12 del migdia a la plaça Vella. Les tècniques ambientals estaran sempre acompanyades d'un personatge fictici, en Basureto. L'objectiu de la campanya és conscienciar els ciutadans que el reciclatge no el fem del tot bé i que, si reciclem més, reduirem el cost del tractament de residus. De fet, al Vallès Occidental, la recollida selectiva només arriba al 34%. L'objectiu pel 2020 és superar el 60%. M'agradaria, per un cantó, doncs que no sigui igual que aquí, que amb les bosses que agafin siguin més, puguin estar una mica més adequades, però si no, també va bé que surti el que tingui que sortir perquè la gent es pugui conscienciar i, doncs, posant-se una mica tots a la vista de que hem de fer més i hem de fer molt més i hem de caminar no només amb aquestes campanyes, sinó el dia a dia i que és una missió de tots. Aquesta setmana el Consorci de Residus ha aprovat el pressupost pel 2017 de 22,8 milions d'euros, gairebé un milió més que l'any passat. Els comptes per l'any que ve contemplen el trasllat de la seu del Consorci del Consell Comarcal a Terrassa. Terrassa tornarà a intentar obtenir els fons europeus FEDER per a la millora de la zona sud-est de la ciutat, amb un creixement sostenible i afavorint la seva regeneració urbana. L'Ajuntament va presentar la candidatura a la primera convocatòria del projecte europeu d'UCI, de desenvolupament urbà sostenible i integrat. El consistori esperava rebre finançament comunitari al 50%, però no el va aconseguir. Ara es presentarà la segona
una convocatòria per poder optar a aquests fons europeus vinculats. El tema s'ha tractat aquest dimarts en la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, prèvia al ple del mes de novembre. La trobada també ha servit per aprovar la signatura del conveni de col·laboració entre Generalitat, Consell Comarcal i Ajuntament per a la gestió de l'arxiu comarcal, així com la seva minuta. Presentar els seus projectes i intercanviar informació, captar nous membres entre els universitaris i donar-se a conèixer a la ciutadania en general són els objectius de la primera fira d'associacions d'estudiants de l'UPC celebrada aquest matí a la plaça del campus. Per primer cop, algunes de les associacions d'estudiants de la UPC de Terrassa s'han trobat a la plaça del campus per compartir les seves inquietuds i projectes. Els alumnes han presentat, per exemple, un globus aerostàtic que puja fins 32 quilòmetres, un avió amb una gran resistència de pes o un cotxe elèctric de gran eficiència. L'objectiu d'aquesta trobada és intercanviar informació i experiències i presentar-se a la ciutadania. Aquesta és també una oportunitat per donar-se a conèixer entre els estudiants i animar-los a participar a les diferents associacions. Jo espero que això doni a conèixer més els projectes que hi ha a la universitat als estudiants. Moltes vegades hi ha problemes de que hi ha associacions que han començat i no han tingut un futur i han desaparegut perquè hi ha hagut una falta d'estudiants que han volgut continuar amb aquesta iniciativa. Jo crec que això ajudarà que aquest efecte no es doni tant de costum com s'ha vist els darrers anys. A més de la promoció de les diferents associacions, la fira ha comptat amb la presència d'un estand dels castellers i un dinar popular a la mateixa plaça del campus. Aquesta ha estat la primera fira d'associacions d'estudiants de la UPC i s'espera tornar-la a repetir el proper any amb noves propostes i projectes. La resistència als antibiòtics suposa una amenaça per a la salut pública i cal fomentar l'ús prudent d'aquests medicaments. Aquest és el missatge i l'objectiu de la jornada que s'ha celebrat aquest migdia a l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa. Els experts remarquen la importància de promoure un ús correcte dels antibiòtics per aturar el desenvolupament de bactèries resistents i aconseguir que aquestes substàncies mantinguin la seva eficàcia per a les generacions futures. La jornada s'ha organitzat amb motiu del Dia Europeu per a l'ús prudent dels antibiòtics, que se celebra cada 18 de novembre. Can Anglada, Nou Barris i La Mina són barris de grans ciutats que normalment apareixen als mitjans per algun succés o per notícies negatives. El periodista i historiador Marc Andreu ha publicat un recull de reportatges per donar-los visibilitat i reconeixement. Zones com Can Anglada, Nou Barris o La Mina comparteixen trets en comú. S'han considerat ciutats invisibles. El periodista i historiador Marc Andreu ha presentat aquest dimarts el seu volum de reportatges Ciutats invisibles a la Biblioteca del Districte 2 de Terrassa. Aquestes zones són barris de l'àrea metropolitana de Catalunya que normalment no apareixen als mitjans de comunicació. Aquestes ciutats són concorregudes i comuns, però no tenen presència a les agendes informatives. Quan apareixen als mitjans és per algun cas de successos o notícies amb connotacions negatives. La intenció d'aquest recull de reportatges és posar el focus sobre els municipis revistats per tal de donar-los visibilitat i reconeixement. Marc Andreu vol donar llum a una part del país que no es coneix prou i que està estigmatitzada en la societat. L'objectiu dels reportatges és una mica conèixer des de la perspectiva, diguéssim, del periodisme local, del background històric i fins i tot de l'anàlisi geogràfic i antropològic, si se li vol dir així, una part molt important del nostre país, de Catalunya, que és molt desconegut per nosaltres mateixos i que jo penso que cal posar en valor per entendre la societat i el moment actual, tant des del punt de vista polític, social, econòmic. L'autor ha destacat la importància de treballar sobre la panoràmica d'uns barris que en un moment van ser un actor principal en la història del país. Aquesta cita forma part del conjunt de presentacions del llibre que va començar al barri de La Mina i que continuarà per les diferents ciutats que Marc Andreu ha considerat invisibles.
L'activista senegalès Mamadou Dia ha estat aquest dimecres el convidat del dinar tertúlia del restaurant del Temps La Trobada. Dia va arribar del seu país amb pastera fa anys, però un dia va decidir tornar al Senegal per explicar als seus que Europa no és com sembla des de fora. El seu país va començar a treballar per millorar la formació dels joves. És fundador de l'ONG Hatay i autor del llibre A les 15 hores, on narra la seva experiència. El Club Natació Terrassa organitzarà per primer cop a la història la Copa de la Reina de Waterpolo. Serà del 10 al 12 de febrer de 2017. Durant els 3 dies de competició, per les instal·lacions de l'àrea olímpica passaran els 8 primers classificats de la primera volta de la Lliga Nacional Divisió d'Honor Femenina. En cas que el Natació Terrassa no estigués entre aquests 8, la Copa la disputarien els 7 primers. Divendres es disputaran els partits de quarts de final, dissabte les semifinals i diumenge tindrà lloc la gran final. La Copa de la Reina serà la segona competició de waterpolo estatal que organitzarà el club aquesta temporada. El mes d'octubre, Terrassa ja va acollir la Supercopa Six de waterpolo masculí. Vicky Losada ha estat designada millor futbolista catalana de l'any. El guardó el recollirà en la Gala de les Estrelles del Futbol Català, que se celebrarà el 28 de novembre. La jugadora terrassenca, que la temporada passada va guanyar la Copa amb l'Arsenal Ladies i que ha tornat al Barça, ha rebut el 56% dels vots del jurat. Una altra futbolista terrassenca, Marta Corredera, ja va obtenir el mateix reconeixement fa 2 anys. En categoria masculina, el premi a millor futbolista català de l'any se l'endurà Gerard Piqué, mentre que el tècnic del Manchester City, Pep Guardiola, ha estat designat millor entrenador. I en bàsquet femení, el Club Natació Terrassa ha aconseguit una victòria èpica davant del Barça en l'estrena de Vicente Gómez a la banqueta. La Jetco Esport també ha guanyat el Granollers sense gaires patiments. Millor estrena no hauria pogut tenir Vicente Gómez a la banqueta del Club Natació Terrassa. Un equip que fins ara s'havia mostrat irregular i dubitatiu va ser capaç diumenge de guanyar a tot un Barça CBS que arribava al pavelló del Bonaire havent guanyat els 8 partits disputats. I ho va fer amb èpica. El Barça va començar millor. Al segon quart ja va agafar un màxim avantatge de 16-25 que feia presagiar una nova victòria del líder. El Natació, però, va reaccionar i va endosar un parcial de 12-2 gràcies a la inspiració de Ramírez i Olmo des de la línia de 3. A la segona part, el Barça seguia comandant el marcador, però vigilat de prop per les terrassenques que tenien en Smith i Olmo les màximes anotadores. A falta d'un minut, però, la nord-americana Octavia Cramp aconseguia finalment posar per davant el Natació, signant el 59-58 definitiu. La Jetco Esport no va haver de patir tant per desfer-se del Granollers, tot i el mal inici de partit. El primer quart va acabar amb un pobre 4-8. El Granollers va seguir mandant el marcador en els següents minuts, però la Jet es va treure la son de les orelles gràcies als 3 triples de Soumà, Silva i Diao. A partir d'aquest moment, les terrassenques es van posar per davant i ja no donarien opcions al Granollers. En el darrer quart, un parcial de 7-0 d'Helena Silva, màxima anotadora amb 18 punts, sentenciava el maig, que acabaria 49-35. La Jet és tercer de la Copa Catalunya, mentre que el Natació és 6è. L'adaptació, percepcions i adversitats a les que ha de fer front una persona després d'una lesió medul·lar traumàtica. Sobre aquest tema han parlat aquest dimarts
Jordi Moles i Jonathan Fuentes en una taula rodona a la Biblioteca del Districte 3. Moles i Fuentes han aportat d'una banda la visió de pacient lesionat i de l'altra la d'un metge especialista. Jordi Moles és el protagonista del documental Els anys guanyats i del llibre Converses. És professor col·laborador de la Universitat de Vic i de l'Institut Gutmann, a més de coordinador de voluntariat de l'Associació Sant Tomàs. Per la seva part, Jonathan Fuentes és especialista en traumatologia i rehabilitació, així com sotspresident de la Unió Atlètica Terrassa. De fet, la UAT col·laborarà aquest any amb la Marató de TV3 dedicada a les lesions medulars i cerebrals traumàtiques i ictus. La taula rodona ha estat el primer acte que ha organitzat en aquest sentit. L'Institut Industrial ha fet donació d'una part del seu fons documental a l'Arxiu Tovella. De fet, l'arxiu s'ha encarregat de documentar, catalogar i classificar els documents. Aquest dilluns, el president de l'Arxiu Tovella, Ramon Palau, i el de l'Institut Industrial, Josep Armengol, han signat el conveni de donació. Es tracta de 89 volums que sumen 8,75 metres lineals de documents administratius, bàsicament fins l'any 1936. Conté informació de les diverses etapes de la institució, com els socis i els noms de tots els seus presidents. L'Institut Industrial es va fundar l'any 1873, fruit de la fusió de dos gremis de fabricants de llana. De l'Institut neixen altres institucions, com el Banc de Terrassa, la Caixa d'Estalvis de Terrassa, la Mútua, la Cambra de Comerç, l'Escola Industrial o el Condicionament Terrassenc. L'entitat es va integrar el 1978 a la nova patronal SACOT. Sofia Uguarte és la guanyadora de la 8a edició del concurs de pintura del Corubell. Ha estat escollida d'un total de 37 obres presentades. Els quadres s'exposen aquests dies a la mateixa entitat. La pintora terrassenca Sofia Ugarte és la guanyadora del 8è concurs de pintura del Corubell. Aquest any el certamen tenia com a títol el Novembre Cels i estava obert a tot tipus de tècniques artístiques. La guanyadora s'ha emportat els 1.000 euros del guardó. El jurat va donar el seu veredicte en un acte que es va fer el passat dissabte a la tarda. El segon premi, de 500 euros, ha estat per la també terrassenca Manoli Tàpies i el tercer, dotat amb 200 euros, per la també agarenca Marina Fàbregas. Es repetien els mateixos imports econòmics pels guanyadors respecte a l'edició de l'any anterior. En total s'han presentat al concurs 37 obres que ara es poden veure fins a finals de mes en una exposició a la Societat Coral, al carrer Sant Marian. L'obra havia de ser original, sense signar i sense enmarcar. Un jurat format pel regidor de Cultura Jordi Flores, el pintor Antoni Sazatornil i el col·leccionista Miquel Font ha determinat aquest veredicte. El concurs de pintura del Corubell és una iniciativa del desaparegut pintor Josep Maria Permanyer, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, de la Fundació Privada Sant Galderic i del local Fred Astaire. Fins al 10 de desembre es pot visitar a la sala Espai G d'Art del carrer de la Palla l'exposició d'escultures i gravats d'Àngel Camino, titulada Silencis, peces pel palmell de la mà. A la mostra es poden veure diversos treballs de Camino, el qual va decidir dedicar-se a aquesta disciplina després de conèixer l'escultor basc Jorge Oteiza a l'Escola de Deva. A silencis, peces del palmell de la mà, l'autor convida a pensar al visitant amb obres que es poden agafar, moure-les o posar-les en diferents posicions. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu a la ràdio municipal o al web terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.